Com é constante aos tempos, eles são de frequência aqui, não nos trabalham nem aqui. Vamos voltar a horário, hi ha preferències del 1923-25, per això va tenir una aturada i fins als anys 80 no es va recuperar l'altra vegada. Llavors es va intentar recuperar, i és el que s'ha fet una mica, recuperar la jota original. I a partir del 2007, amb les fires, jornades culturals i altres actes, sempre participen com a les trobades que fem als diferents pobles, nosaltres també. La jota aquesta que és recuperat ja està consolidada, així com el grup. Ja donem pas ara, si l'aparat ho va bé, a la jota de Godal i les guanyadores de Godal. La setmana que ve, un aplaudiment. Carles,